el veí de, de dalt, van parlar amb ell, molt agradable, el noi. La senyora de, que està baix no, no vist encara. Són els únics veïns que tenen en un bloc de 25 pisos. Ells hi han arribat fa tot just un mes, en règim de lloguer amb opció de compra. Paguen 460 euros, pàrquing i despeses de comunitat incloses. Tal com estan les coses, no saps el que pot passar, què fas amb l'hipoteca. No interessa. Aquest bloc forma part d'una promoció de 250 habitatges protegits al barri de Torre Baró, dels quals només se n'han venut poc més d'una quarta part. Gairebé tota la resta, 188, estan buits i protegits per agents de seguretat. Una situació que contrasta amb la veïna Ciutat Meridiana, un dels barris més castigats pels desnonaments. Jo crec que és just reconèixer l'errada la, la, o l'equivocació d'haver-los fet tots, eh, tots de cop. Això es podia haver fet per fases, però primer unes illes, un cop fossin comercialitzades fer les illes eh, següents. Ara l'empresa pública promotora i l'Ajuntament busquen fórmules per donar sortida a aquests pisos. El lloguer amb opció de compra que s'ofereix des de fa pocs mesos ha animat les visites i el lloguer social a un preu encara més reduït és l'altra possibilitat que s'està estudiant. Aconseguir un lloguer eh, més moderat, no necessàriament només per famílies amb problemes, sinó també eh, famílies que sense tenir problemes tenen un difícil accés a l'habitatge. Estic pensant, per exemple, en parelles joves. El mateix Ajuntament i també Càritas ha comprat diversos pisos en aquesta promoció, una iniciativa que diu deixarà de ser excepcional.